o ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble, o ara o mai. Si hi ha una cosa important que vertebra el nostre país i que ens vertebra com a poble és la llengua, que està passant per uns moments d'atacs com feia anys que no se'n rebien. Defensem la nostra llengua perquè la necessitem per expressar la nostra cultura. S'ha d'anar a la manifestació per dignitat i perquè ho necessita el país. Ho necessita el país, la llengua, la cultura, és una qüestió de supervivència i de tirar endavant. Ens manifestem per a reivindicar una normalització lingüística que encara no hem aconseguit i també pels nostres drets com a ciutadans d'un país amb una llengua pròpia. No volem en absolut tindre cap retall en un tema tan important com és la nostra llengua. A casa, a l'escola, al carrer, volem viure plenament en valencià. Que el món del llibre valencià està amb el valencià. Per unes polítiques conjuntes de promoció de la llengua. Reciprocitat entre TV3, IB3 i Canal 9. Que no ens retallin la llengua. Pels drets socials i lingüístics. El 15 de desembre tots i totes a Castelló.